era màgic i així va poder seguir cantant. Vaig a casar-me amb la filla del rei de Sant Ferric. Doncs no me deixes una altra opció. Massa, Albert! Festa del Correllengua que celebrem amb motiu del 9 d'octubre a la nostra escola. Donem la benvinguda a la flama que representa que fa 15 anys que el Correllengua recorre els carrers i les places, les escoles i els instituts de tantes i tantes de les nostres poblacions organitzat l'acció cultural del País Valencià. Un aplaudiment fort per a la flama i per a Enguany tenim l'honor de rebre el rei d'allà enmig. un aplaudiment ben fort per al gegant. Ara els xirimiters tocaran una cançó per al nostre gegant Jaume I, que ballin una estona. La cançó va servir com a cançó doncs aleshores ara visca el Correllengua i visca el País Valencià i podeu venir al Pots davant tercer, quart, cinquè i sisè es queden al Pots que estic al darrere al Contacontes. I els xicotets, infantil, primer i segon, poden anar en el grup classe a fer la foto. Doncs va tornar.
fa el bando, que jo ja m'ho sé, que m'ho vaig veure l'altra vegada, en el país del costat, així va passar, mon pare fa bando i diu, es fa saber a tots, i aquí o aquella que posi el meu fill, es podrà casar amb ell, claro. Així que diu, mira, no cal que vaig a buscar-lo, ja tot el món se'n va a buscar-lo, però ell no, i se quedava al frente de casa, i totes venen i diuen, jo porto una flor, jo porto... No és la flor, ni el xarop, és que ell diu, esta no m'agrada, esta tampoc, esta és impitjant, esta m'encanta, favore que està bo i se té que casar amb ell. Ho heu vist? És que són listos, Però bé, a este li vaig dir el tir per la cubata. I el que li va passar a son pare, en compte de dir que tot el món vinguera a curar-lo, el que va fer va ser cavar davant de l'habitació on el príncep sempre estava citat, una bassa profunda, i la va omplir d'oli d'oliva. Però no era d'oli d'oliva perquè per anar a nadar, encara que si haguera anat hauria vist que la peix tota la gent del regne, que podien vindre cada vegada oli d'aquesta bassa. I al principi el príncep, que estava molt malalt, va mirar i va dir, ai, que mira gent, una miqueta xulo i una miqueta bovet. El príncep està entretenia. Sabeu què va passar? Que al cap dels dies el príncep ja no estava xitat, tot el dia plantat. Tot el dia per la finestra. I si al carrer saludava un a l'altre, se ria d'un, plorava amb l'altre. Total, que aquí el príncep quasi se posa malalt perquè no se xitava ni a l'hora de dormir. Però com tot de bo, l'oli es va acabar. Sí, es va acabar l'oli. I clar, quan es va acabar l'oli ja no hi havia ningú. I el príncep estava allí, a bordell. Que un dia va aparèixer una velleta. Una dona que estava fatal dels genolls de les caderes, bueno, devia dir destrossos, jo què sé, que tenia que no podia ni anar. Va arribar aquí, amb pena i glòria, amb un cetrillet a la mà. Què és un cetrillet? L'ampolleta ja estava, si anava tota encorbada, de repente se va estirar, jo no sé com, miraculosament, i pues no el sabrà. Aquesta terra acollidora on tothom hi és benvingut, la llengua és la penyora per no restar un poble mut.